A meu m'haig apostant pels productes infantils reutilitzables perquè en general dins el món infantil se generen molts de residus d'un sol ús, com per exemple els bolquers, les tabaquetes de tirar, i hi ha productes alternatius en aquests que permeten generar menys residus, són millors per la pell del bebè i millors pel planeta, evidentment, pel medi ambient. Jo crec que tant la salut com el medi ambient són importants a l'hora de fer la tria de producte. De fet, els penyals de tela tenen un tercer element important a l'hora de fer la tria, que és l'economia. A llarg plaç surt més econòmic utilitzar penyals de tela que utilitzar-ne de tirar, cosa que a vegades la gent desconeix. Abans de la validació, quin altre temps, Marina, que ara no m'he agafat? Ara. Jo no estic molt enterada, però me penso que tenen menys conservants, menys colorants, menys el que diguem, el més pur, estan bastant més pur. Comprarò sense llaunes i sense... perquè el compro, així com manera de menester. Si són 100 grans, 100 grans, si són 200, 200. En aquells moments cuim per jo tota sola i així com vaig gastant, vaig comprant. Home, vas comprar el que vas necessitant en el moment, clar. Crear un producte nou sempre contamina, més o menys sempre contamina. Per tant, si podem reutilitzar el que ja tenim, contaminem molt menys. Amb molta creativitat, sense normes, les transformem en peces molt diferents de les que eren. Potser d'un calçons feim un vestit, d'una falda un davantal i... Nosaltres emprem peces rebutjades en perfecte estat de conservació perquè les persones tiram la roba perquè ja no està de moda, no perquè estigui bé. També emprem teixits nous de fàbriques, retalls, i també peces de moda convencional de tendes que no s'han venut i els em donen. Jo som optimista i veig que de cada vegada més la gent està obrint els ulls, però hi ha molta feina per fer. Els productes de comerç just són molt importants per donar a conèixer aquesta visibilitat dels productors i dels pagesos que fan aquests productes que venen dels països més desfavorits. És que aquí darrere tinc un producte ecològic, que hi ha uns sous dignes, que no s'està explotant a ningú per fabricar-lo i que no s'està contaminant ni espanyant el medi ambient d'aquests arrossers, per exemple. Crec que a Manacor és molt important que hi hagi una botiga de comerç just perquè, clar, és una població que jo crec que durant molts anys sempre ha estat compromesa. Nosaltres som el que mengem i jo me preocupa molt el que estan menjant. Sobretot no menjar productes que tinguin restes de pesticides i insecticides. O com productes de granel per no utilitzar envasos, perquè fem un ús exagerat de lo que són envasos. Sense anar comprant en la senaia o utilitzant capses i reutilitzant. Sobretot és més important reutilitzar que reciclar. Tant de bo voldria jo que a cada poble hi hagués botigues com aquesta i que se normalitzés el consum de productes ecològics. Crec que tots hi sortirien guanyant. A part que estic elaborant en el meu poble, fent poble perquè estic comprant en el meu veïnat, jo mateix estic venent qualitat i estic venent sostenibilitat. Si aquí tenim de tot, perquè hem d'anar a gastar que si benzines en els avions, en els barcos, en els tal, no s'ha de tirar res. Quan compta-la, jo antes de tallar sempre faig aquest patronatge per no tirar res. Jo que els trajes de dimoni, jo li faig una doble costura perquè duri. Les coses que estan fetes a mà estan fetes a consciència i ben treballades. No estan fetes pum, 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 no. D'una en una i ben fetes. Un client me compra un cinturó, li dic, te durarà un parell d'anys, te'n recordaràs de jo. I jo li estic veient que dura i aquesta persona després realment vol que dura, pues sí, Nina, tenies raó, mira, tant m'ha durat. I això em fa una propaganda impressionant i a part que em fa feliç. Aquests són només alguns exemples de les opcions que tenim a Manacor per fer un consum conscient. Des de Resero estem certificant aquells comerços que tenen una oferta a granel, productes reutilitzables, una oferta de producte local, ecològic, de comerç just, que faciliten les opcions de consum conscient. Busca aquest segell i descobreix el comerç verd de Manacor.